i la construcció d'un museu d'art contemporani a Calvià de cada vegada és més a prop. Al ple d'avui s'ha aprovat l'estudi de viabilitat per licitar el projecte. Abans que acabi la legislatura, podrien estar adjudicades les obres d'un dels projectes més ambiciosos del Bala, Carlos Delgado. Aquests terrenys de la costa d'en Blanes a Calvià s'aixecarà un museu de 6.000 metres quadrats. Formarà part d'un gran espai d'equipaments on ja hi ha una escola privada i on es podria construir un palau de congressos, un centre de tecnificació esportiva, un complex comercial, un centre sanitari privat, una escola de turisme, habitatges tutelats o un jardí botànic. Tot això és el que inclou el projecte que avui s'ha aprovat perquè es liciti al pla municipal. Una possibilitat que l'oposició critica perquè significa entregar territori públic a l'explotació privada. Pero la mejor parcela de Mallorca es ahí. Una residencia, un colegio privado y ahora no sabemos qué va a haber, algo de estos proyectos. L'equip de govern preveu un cànon inicial per l'empresa que executi el projecte d'11 milions d'euros. Després s'assignaria un contracte per 40 anys, en què l'empresa podria fer qualsevol de les infraestructures, però això sí, és indispensable fer el museu. Nosotros queremos un museo, y queremos un museo de calidad. El señor Cano decía que en Palma, no sé dónde, había museos de arte contemporáneos. No es el tipo de museo de arte contemporáneo que nosotros queremos en Calvià. Mucho mejor, de mejor calidad. Així, el projecte del Museu d'Art Contemporani de Calvià podria estar llest abans que acabi la legislatura.